Mi que em va suggerir la possibilitat de reeditar Espiral, la meva òpera prima, un llibre de contes molt curts. I jo, que no m'havia mirat el llibre des de que es va publicar, Espiral fou un llibre fantasma, un llibre que apenas va tocar algunes llibreries i va desaparèixer sense haver ser conegut, no?, pel públic. I vaig agafar un exemplar i vaig començar a mirar-me'l i vaig trobar que tenia moltes imperfeccions, que era molt millorable, però em vaig tornar a divertir i a commoure llegint-lo. I vaig començar a ratllar damunt de l'exemplar i a corregir coses, no? La correcció me la agarrí tan en sèrio que comencí a ratllar, l'exemplar este ja no cabia ninguna correcció més damunt, de ple que estava, i em vaig posar a passar on net. I vaig decidir de reescriure'l totalment. Espiral és com si diguérem un inventari d'imaginacions. És com un jardí de contes que he esporgat, he abonat i he regat perquè torni a resplendir. I jo crec que la versió actual d'Espiral, a la qual he afegit un epíleg, que també és un conte, crec que aquesta versió és més Espiral que la primera versió que vaig fer.